l'Assemblea anem a plantejar-vos i vos plantegem una decisió unànime, que no vos enganyi, del comitè d'empresa de dur a terme unes mobilitzacions coincidint en els dies de falles. Hem de prendre accions dures i fortes davant d'una acció brutal i bèstia que vol prendre la direcció d'esta empresa. I hem de prendre aquestes accions i l'hem decidit unànimement per part del comitè d'empresa perquè entenem que és necessari, l'agressió és molt bèstia i molt dura i l'hem de dur a terme. Per tant, com en aquests horaris a més només estaran treballant algunes de les persones, hem decidit que l'acció siga totalment unitària i per tant per a que el cost de fer la vaga no recaigui en aquells treballadors que estiguen treballant en aquests moments, hem pensat fer una aportació econòmica de 5 euros cada treballador a un compte del comitè d'empresa per a compensar les pèrdues salarials que puguen tindre els treballadors. Creiem que és supernecessari que en aquest moment estem tots junts més que mai en totes les iniciatives, perquè qualsevol iniciativa que es prenga a l'àmbit jurídic, com està passant en aquests moments, l'empresa va a utilitzar-la en contra del col·lectiu, encara que nasca de la millor de les intencions. El que hauríeu de fer els treballadors que esteu en serveis mínims és comunicar-nos al comitè també, encara que no ho faci l'empresa, que ho esteu tots per a que sapiguem quines persones estan i quines no estan i així hi hagi una garantia de que aquell que està en serveis mínims podrà treballar, que és la seva obligació perquè així ho marca la llei, i aquell que no, el que ha de fer és fer vaga i impedir que està. Quan hi ha una vaga convocada, estar en serveis mínims no implica, per exemple, multiplicar-se la seva feina per a cobrir el company que està fent vaga. El que s'ha de fer és inclús anar un poc més al ralentí per deixar en evidència que hi ha companys en vaga. Fica avui també un article ja extens i documentat, el que diu que Fabra li va dir l'altre dia a Montoro que l'ERE de la Televisió Valenciana aniria molt ràpid, perquè és una de les qüestions que tenen per a demostrar que estan retallant. Per tant, no ens podem adormir i no podem desaprofitar cap oportunitat. De fet, ahir de vesprada li diu una persona que havia parlat amb l'advocat de Garrigues que va a encarregar-se de la coordinació de l'ERE per part de Garrigues. I li va dir que en 15 dies jo tindria tot preparat. 15 dies vol dir abans fins i tot de la firma del contracte. És a dir, que després van molt ràpides i no ens podem adormir. Anem a dir-ho clar. Hi ha una modificació de la llei de creació de Radiotelevisió Valenciana que permet la privatització de tota l'empresa llevada dels serveis informatius i els esports. Hi ha una reforma laboral que és la més agressiva de la història de la democràcia en Espanya. Hem de respondre d'una forma exactament igualment contundent. Som conscients que és una nit molt especial, som conscients que estem fent recaure sobre un grup de treballadors una responsabilitat enorme, però també volem saber i volem que sapigueu que els treballadors d'esta casa no van estar sols, que el comitè d'empresa va estar on ha d'estar, que fem una crida a tots els treballadors d'esta casa a estar al costat. I el dia 18 vos convoquem una manifestació /concentració /mascleta en la porta de la unitat mòbil. Que les persones que estan en la unitat mòbil puguen baixar i sàpiguen que al voltant estan tots els treballadors que cada diumenge van a veure la mascleta, la família, els amics, els companys, i que van estar allí per a que baixen i se senten arropats. I el dia 10, el dia de la crema, el comitè d'empresa també fa una crida i ja veurem de quina manera ho organitzem per a estar en les falles, en els treballadors, en les unitats mòbils i en tots els llocs. La utilitat de la vaga és parar en aquelles qüestions que perjudiquen i que fan notar a la societat i que veu la societat que es perjudica. Per això s'opta per això i per això es demana un suport col·lectiu de tots els treballadors per estar allà i per això es demana a tots els treballadors que aporten diners per a que les persones que l'han de fer i que estan cobertes i protegides absolutament per la convocatòria legal i correcta que s'ha fet i que no se'ls obri cap expedient perquè estan i per això es demana que s'actue de forma conjunta i unitària i en el paraigües de la legalitat que us dona una convocatòria de vaga i no en accions individuals, això sí que pot portar a que l'empresa ho utilitzi per a tenir un expedient, per això estem fent-la tots junts.
i hem buscat la forma a través del comitè per a que aquesta vaga sigui una vaga de tots, per a que aquelles persones que vagin a fer-la, que inclourà a gent que està en programa, però també inclourà els tècnics que fan informatius, perquè estaran ahí i hi haurà treballadors d'informatius que es coincidirà en el començament de l'informatiu, perquè és una vaga de 1 a 3 del diumenge, la qual cosa afecta també a tota la gent que estigui treballant en informatius i afecta a tota la gent de la ràdio que estigui de 1 a 3, i afecta a la gent que estigui en Castelló obrint la Magdalena. És a dir, no és una qüestió exclusiva d'ahir, afecta en aquesta franja horària a tots els treballadors que estem a la casa. No hem buscat descarregar sobre ningú, anem a descarregar sobretot i sobretot econòmicament no ho noten aquelles persones que pel seu horari laboral no ho noten més que altres. No és el moment d'amagar-se, no és el moment de posar-se darrere una columna, no és el moment de pensar no anem a fer res. És el moment de respondre. Respondre és una resposta. No respondre també és una resposta. I el camí més clar que tenim per a parar això és pegar una punyada amunt la taula. Perquè si no peguem una punyada amunt la taula ara, que és el dia de Sant Josep, no sabem com anem a eixir d'ací. I anem a posar-nos, desgraciadament, en lo pitjor. Perquè no tenim un full de paper, no tenim informació, ens agradaria tindre amb informació per a dir-ho, però no sabem res. Volem respecte de la Generalitat cap a aquesta empresa. Volem respecte de la direcció d'esta casa cap a aquesta empresa. Volem respostes, volem que ens escolten, volem poder parlar i no ens deixen. I fem una crida a tots els treballadors, a tots. Anem a estar tots de vaga el dia 18 i el dia 19 al costat dels treballadors i en els pròxims dies us direm tot.